Quan fer de maniquí a l'aparador d'una botiga és l'única feina possible, costa de creure que l'any que ve serà millor. La predicció no és de cap gurú a contracorrent, sinó de les 4 dramaturgues que a la Villarroel han agafat la crisi per les banyes. Entonces nosotros estamos aquí para decirle a todos ustedes que déjense ya de tanta llantadera, de tanta quejadera. Ai, Maida vendrà colla, ai, no puc tenir dos motos. Aquesta precarietat de la que es parla a l'obra, per desgràcia, la tenim tots molt a prop. Serà millor! I si no serà millor, dius, bueno, tots estem igual de putejats, no? Pues potser la penya que teniu parella aquest any no la teniu l'any que ve. I nosaltres estem en parella. I potser estem amb les vostres parelles! Les escenes se succeeixen a tota velocitat. L'humor que gasten té mala bava i és dels que no es talla ni un pèl. Y también estoy limpiando las oficinas por la mañana, necesito dormir. Tranquila, nosotras tenemos la solución. Es la cocaïna, desayuno y merienda. Una comèdia directa i amb 4 cares noves. Considero que hi ha moltíssimes bones actrius, actors. La veritat és que està bé que de tant en quant et donin oportunitats. Mercè Vila també s'estrena dirigint en un teatre gran i se li agrairà haver descobert al públic el talent huracanat d'Alba Florejacs. Gemma Ruiz, TV3, Barcelona.